Aquesta setmana les protagonistes de la secció A mi m'agrada són l'Alba, la Leire i la Camila de l'Institut Europa, que ens recomanen llibres i una sèrie. Jo soc l'Alba Serrano Tejada de l'Institut Europa i tinc 15 anys i vaig a quart de l'ESO. Avui vinc a recomanar Indomable o Infamable per Vivi Fernández i il·lustracions de Mònica Loya. Doncs aquests llibres van sobre la literatura contemporània del segle XX-XXI, de poesia feminista, sobretot de situacions que algunes dones han pogut sofrir de violències de gènere i algunes situacions són molt dolentes. I també hi ha poesia sobre els sentiments, sobre situació, sobre algun insult que hem pogut sofrir durant els anys les dones, i no sobretot dones, sinó també potser persones estereotipades femenines. I he marcat alguns que m'han agradat molt, i a més que aquest llibre m'ha sigut recomanat també per la meva prima, que me'l va regalar, i em va donar molta il·lusió. Aquest llibre és l'autora de Vivi Fernández, aquí posa el seu Instagram, que ha sigut molt revolucionari per les xarxes socials, i també ha sigut il·lustrat per Mònica Loya, que aquestes són algunes de les seves il·lustracions amb aquarel·la per al llibre. També hi ha un altre que pot ser una mica obsè segons el punt de la vista de la societat. Recomanaria el llibre sobretot a persones feministes, a persones que han pogut sentir algun acte de violència masclista o de gènere, i que aquestes anècdotes són molt importants que recalquin a tota la gent perquè es sàpiga a la societat que aquestes coses segueixen passant i que necessitem molts canvis i a tot el món. Hola, bon dia, soc la Camila Félix, tinc 14 anys, vaig a l'Institut Europa i estic cursant el tercer d'ESO. Avui vinc a recomanar el llibre de Sílvia Soler, Un any i mig. El recomano precisament perquè a mi, en lo personal, m'ha agradat molt com està escrit i el que explica. Tracta d'una família que es pot dir que la dona la mare de la família sent que s'estan distanciant de mica en mica i vol solucionar-ho amb el passar del llibre. I m'ha agradat molt, la veritat, perquè també és una forma que està endreçat per les estacions de l'any. Surt com el que passa a l'hivern o el que passa a l'estiu i aquestes coses, i la veritat que a mi m'ha agradat moltíssim i el recomano per a tothom que estigui interessat en aquest llibre. Aquest llibre me'l va regalar una amiga molt propera a la meva mare, i és veritat que al principi no li vaig veure molt interès en aquest llibre, però després em vaig decidir de llegir-ho i al final m'ha agradat moltíssim. He de ser sincera que no he llegit molts llibres d'aquesta dona, però que m'agradaria moltíssim fer-ho. Doncs hola, soc la Leire Romero, soc de tercero A i estudio a l'Institut Europa, i vinc a recomanar la sèrie de Benvinguts a la família, que és una sèrie que també està a Netflix, però inicialment està a TV3 a la carta, ja que estan a les dues temporades que té la sèrie. Va sobre una família que li tenen petits problemes i com els solucionen. És una família una mica boja, però cap família és perfecta, llavors és una família normal que podem trobar a qualsevol casa. Doncs va ser una tarda que no sabia què veure i vaig obrir Netflix, la vaig veure, i com hi havia gent actors i actrius que conec, doncs vaig dir, anda, mira, i a part, com és en català i m'agrada el català, doncs vaig dir, mira, és en català, doncs me la veuré, per què no? Jo recomanaria aquesta sèrie a qualsevol tipus de
de persona, o ja sigui per veure-la sol o sola o per veure-la en família, ja que és una sèrie que poden veure tant nens com adults com adolescents, o sigui, no és un avorriment per cap tipus d'edat i està bastant xula per veure en família i riure una mica, una estona.